qui no ha tingut por alguna vegada? De la foscor, dels monstres que s'amaguen sota el llit o dins l'armari. El protagonista d'aquesta història se'n va al llit amb molta por. Cada nit, abans de dormir, s'assegura que la porta de l'armari estigui ben tancada per a que no surti el malson que s'hi amaga. Però una nit decideix que ja en té prou de tenir por i que s'encararà el malson que s'amaga a l'armari. Serà tan ferotge com s'imagina aquest malson? Ho voleu descobrir? En aquest àlbum il·lustrat, publicat originalment l'any 1968, Mercer Mayer va retratar el poder de la imaginació, tant per crear com per combatre monstres, i la por i la valentia d'encarar-s'hi, d'obrir portes tancades que condueixen al desconegut.